i la resposta de la comunitat de propietaris del casino tampoc s'ha fet esperar. A finals de la setmana feien públic un comunicat explicant la situació d'abandonament del local i del desnonament. En aquest escrit, l'Associació Civil de Propietaris de Cardedeu, propietaris de l'equipament però no gestors en la darrera etapa, expliquen de la mà del seu president, Josep Boada, que la raó de l'abandó del casino es deu a la impossibilitat de la seva explotació. El tancament es va produir al no poder presentar cap llicència d'activitat, fet que obligava a abonar la quantitat de 20.000 euros a l'Ajuntament, quantitat que no va poder ser satisfeta per la propietat. En els darrers anys de vida del casino, l'activitat de l'equipament era gestionada per l'associació Casino de Cardedeu. Aquesta associació va desaparèixer deixant diversos deutes. Els propietaris van iniciar aleshores el procés civil de desnonament, el que es va fer efectiu dimarts per deslliurar el casino d'inquilins i de contractes. Segons el comunicat dels propietaris, és casualitat que en el moment de fer efectiu el desnonament el casino estigués ocupat per l'Assemblea de Joves, ja que, segons diuen, l'actuació s'hagués fet efectiva amb inquilins o sense. Finalment, el comunicat afirma que un cop lliure de qualsevol càrrega i inquilí, el casino tornarà a tenir activitat, tot i que encara està per definir quina.